El Tirant lo blanc és una de les més grans novel·les amoroses de tots els temps. De fet, és una novel·la que són moltes novel·les, 1.300 pàgines de novel·la. És una novel·la on hi ha continguda tot el món de la cavalleria medieval i al mateix temps es projecta cap al que serà la novel·la moderna. Ha estat un referent inexcusable per la nostra pròpia tradició, però també per a altres. I quan parlem de l'amor el descobrirà, l'amor que veritablement el corprenerà tot de manera absoluta a Grècia. Grècia està de dol, la mort del fill de l'emperador s'ha produït, i és en aquest moment en què Tirant descobrirà la que serà la seva estimada, la que serà el seu gran amor, Carmesina. I el descobriment de Carmesina tindrà lloc en aquest ambient d'una mica d'obscuritat. Les dones estan amb les seves robes desfetes i aquesta nuesa que deixen entreveure és el que captivarà Tirant. Diu el text: «I per la gran calor que feia, perquè havia estat amb les finestres tancades, estava mig descordada mostrant en los pits dues pomes de paradís que cristallines parien, les quals donaren entrada als ulls de Tirant, que d'allí avant no trobaren la porta per on eixir. I tots temps foren apresonats en poder de persona lliberta fins que la mort dels dos feu separació». Aquí queda concentrada la força del desig. Està parlant de pomes, està parlant metafòricament, òbviament, dels pits de la Carmesina, però les pomes de paradís, la poma és el motiu de la discòrdia, és el motiu de l'expulsió d'aquest paradís. Les pomes seran el reclam perquè Tirant accedeixi per la força d'armes a aquest castell que serà Carmesina. Carmesina és el cos de la dona, però és també la terra de l'imperi. A Tirant, accedir a Carmesina li representarà obrir les portes de l'imperi. I a nosaltres ens obren unes altres portes. Les portes de la intimitat, les portes d'aquesta vida petita, les portes d'aquesta vida secreta, una vida a la qual normalment no hi tenim accés quan parlem de les grans novel·les de cavalleries i que, tanmateix, aquí les trobem en aquesta novel·la. De la mà de Plaer de ma vida, la donzella que és més a prop de Carmesina, l'acompanyarem en el bany, veurem com s'allita, veurem com la vesteixen i veurem com la desvesteixen. I Tirant moltes vegades serà protagonista secret, que està espiant pel forat del pany i que va veient aquell cos que desitja, aquell cos que serà el seu punt d'arribada. És en aquest sentit que el Tirant ha estat considerat gairebé el Kama Sutra català, per totes les pràctiques eròtiques i sexuals que atresora entre les seves pàgines. És aquest amor de Tirant que el fa feble però el fa humà. Ell es defineix com aquell que estima i morirà d'un mal lleig, d'un mal ridícul, d'un mal petit. Morirà d'un mal molt poc heroic. És com un mal de pit, com una petita pneumònia, el que acabarà fent-lo adonar que està a punt d'abandonar aquesta vida, que ha de fer testament i que ha de morir. És també aquest realisme el que li va interessar molt a Cervantes. És aquesta vida petita, aquesta vida íntima dels cavallers, als quals normalment no hi tenim accés, que és una de les coses que Cervantes posa en valor del Tirant lo blanc. Diu Cervantes en el Quijote: «Por su estilo, este es el mejor libro del mundo. Aquí comen los caballeros y duermen y mueren en sus camas y hacen testamento antes de su muerte. Cosas de que todos los demás libros de este género carecen». I acaba fent-ne una fervent recomanació. «Llevadle a casa y leedle. Veréis que es verdad cuando de él os he dicho». No puc afegir res més al que ja diu Cervantes. «Llevadle a casa y leedle». No us defraudarà.